Si volem que la cura incideixi en l'esfera política com a principi estructurador de les institucions socials, cal treure-la de l'opcionalitat de la benvolença i fer-la operar en l'àmbit dels drets exigibles. Un canvi d'ubicació que no s'aconseguirà ampliant la llista de drets humans, sinó transformant la cosmovisió. Necessitem passar imperativament del paradigma de l'autonomia dret al de la vulnerabilitat cura.